amb exercicis com el que ha fet Francesc de sistematitzar la informació, recollir-la, estructurar-la i presentar-la, quan es pot veure realment la dimensió dels fets, no? Una miqueta de perspectiva. El valencianisme, com s'ha dit molt, és fonamentalment és una idea i un moviment social. O sigui, jo miro la meva família, miro la Morena dels anys 80, miro el meu entorn més pròxim i no veig, diguem, fusterians per baix de les pedres, ni vaig estar a l'Ongers, en aquest cas, ni veig que realment el país estiguera preparat per fer un canvi d'una magnitud tan gran com la que proposa Fuster a nosaltres. Diu, l'assagista Xavier Serra advertia recentment al pròleg del seu llibre Biografies Parcials del fet que els valencians apenes no saben res de nosaltres mateixos. Una circumstància, afirmava, que es podia constatar fàcilment fent una simple ullada als catàlegs editorials poder repassar amb un cert deteniment els continguts tractats per la premsa indígena. Com a conseqüència d'aquesta amnèsia, assegurava que vivien en la més completa desorientació i que així les coses, reconstruir la nostra memòria recent ens suposaria una tasca ingent d'una gran complexitat. Fa falta també que el valencianisme reflexione de quines són, de què ha de fer per sobreviure en aquest context tan complicat, no? I ahí entraríem en moltíssims debats, no? de quines serien, diguéssim, les orientacions de caràcter polític que hauríem de fer, i jo crec que falta molt per fer, no? La notícia positiva seria també, en bona part, no? Que des del 62 i fins ara ja així estem, vull dir que no és poc, eh? I en totes les condicions adverses, com bé sabeu, els que sou d'allà, que sou la majoria, que adverses fins al punt de la invisibilització absoluta de la pròpia cultura feta al país, de la persecució política claríssima de tot, no? I en totes les condicions adverses, malgrat tot, s'ha aixecat una escola en català, una escola en valencià al país, s'han aixecat mitjans de comunicació, s'ha fet literatura, s'ha fet música, s'ha fet pensament i continua fent-se. I per tant, si escanyen uno del verit, estan escanyant el conjunt, diguéssim, de la cultura catalana. I aquesta idea que jo crec que Fuster la tenia claríssima, i Fuster no crec que em volava la cosa, jo crec que això era el que més clar tenia, segurament més que qualsevol proposta de caràcter polític, jo crec que això en Catalunya s'ha tendit moltes vegades a ignorar, no? La qual cosa demostra també fins a quin punt tenim una llengua en unes condicions també de precarietat. No tenim una llengua nacional.